La Margareta i en York són dos jubilats del Rin del Nord de Westfàlia que cada any viatgen a Catalunya per vacances. La seva manera de fer turisme, descobrint sempre nous racons amb l'autocaravana, no és la més generalitzada entre els alemanys, però la coronacrisi els afectarà igual com a la resta, és a dir, que de moment no posaran l'autocaravana en marxa tal com tenien previst. Això sí, així que puguin, carretera i manta. Wir sind eigentlich Menschen, die gerne in der Natur sind. Und da, wo die kleinen Dörfer sind, ob das im Waldbeu ist oder eben im Priorat oder so. El coronavirus no només ha aturat l'activitat turística durant mesos, també ha provocat la desesperació entre els professionals del sector. Destinacions com aquestes, incloses als catàlegs de qualsevol agència de viatges a Alemanya, probablement quedaran reduïdes a això, a una il·lusió en paper o en videoreportatge. Die Situation ist sehr extrem. Wir haben zurzeit überhaupt keine Buchungen. Das, was bis jetzt gebucht wurde, ist storniert worden. L'escassa oferta de vols internacionals és un exemple del que està passant. I qui en troba sap que a la tornada a Alemanya li espera una quarantena obligatòria de 15 dies. Encara no es pot donar tot per perdut, però els professionals del sector fan pronòstics poc optimistes. Im Vergleich zum Vorjahr wird der Umsatz deutlich zurückgehen. Und ich glaube auch, dass wir in 2021 noch nicht 100% erleben werden. Hores d'ara, el govern alemany manté l'advertència de no viatjar a l'estranger, però el turisme domèstic és a punt de reactivar-se i es preveu que les destinacions del Mar del Nord i del Mar Bàltic o els Alps Bavaresos i la Selva Negra reubicaran els turistes que normalment haurien anat a Mallorca, Grècia o les Illes Canàries. Wir werden in diesem Sommer auf jeden Fall Kapazitätsengpässe finden. Das heißt, ich gehe davon aus, dass nicht jeder, der in Urlaub fahren möchte, auch tatsächlich Platz bekommen wird. Al York i la Margareta no els falten motius, doncs, per a tenir paciència i esperar el moment per anar allà on més els agrada. No salvaran la temporada, però posaran un granet de sorra a l'anomenat turisme de qualitat. Sicher gehen wir auch gerne hier in Deutschland irgendwo in Harz oder in Schwarzwald oder auch an die See oder so. Das ist jetzt nicht der Ersatz für Katalonien. Oriol Serra, TV3, Berlín.